Bocairent, població típicament valenciana on els haja. Es troba localitzada entre els impressionants paratges de la Serra de Mariola i la d'Agullent, formant part de la Vall d'Albaida. El terme municipal té una extensió de 98 quilòmetres quadrats, a una alçada de 660 metres sobre el nivell del mar. La seva ubicació sobre un alt turó dona un aspecte inconfundible al lloc, donant la sensació des de la distància de que les antigues cases han estat construïdes unes damunt d'altres. Recorreguem el barri medieval, enfonsant-nos així a les brumoses arenes del temps, passejant entre les seues places com les de Sant Vicent, la Font de Sant Joan, Sant Tomàs de Villanueva, antigament anomenada de l'Almoina, antic nom amb el qual es designava aquests llocs als quals es donava la llimosna o almoina de Sant Pere de l'Ajuntament. Els seus carrers, estrets i tortuosos, molt inclinants, vorejant-se alguns a la població al voltant, sobre la qual semblen enfilant, desafiant el buit que s'estén als seus peus, incorporant moltes d'elles, xicotetes escalinates empedrades que donen accés al que hi fora el capdalós riu Clavià a la seua part oriental. No podia ser d'una altra manera. Les terres valencianes retenen el seu particular al costat de l'aigua, en la manera de fonts, com la Jovet, la Font de Gràcia, la dels Moros, els horts moruns, els molins fariners, els vestigis dels quals podem observar, si fixem la vista, al frondós fons de la lleura del riu i en relació a una de les més importants activitats industrials de la zona, en l'actualitat i antany, el tèxtil. Passat musulmà, al igual que en moltes poblacions de la comarca, en les restes d'antiquíssims horts assaltats molt de temps enrere per l'agresta vegetació. Una curiositat més de les antigues cases, que omplin la paret del turó, s'arriben a trobar edificacions amb fins 8 alçades remuntant-nos a èpoques tan distants com el segle XVI i XVII, mostrant moltes d'elles els elements de construcció i detalls ornamentals com les finestres, les característiques arquitectòniques, tant funcional com detallistes, pròpies d'aquelles èpoques. L'activitat tèxtil ha estat sempre part del renom i fama de la localitat. Si bé els orígens de Bocairent podrien remuntar-se a l'època romana, formant part, durant la dominació musulmana, del regne taifa de Dénia, destacant llavors el seu castell entre les fortaleses castrenses de la zona.